Arriba la vacuna AstraZeneca a les Terres de l'Ebre. Salut ja l'ha administrat a 130 professionals sociosanitaris i se n'han programat 500 en total aquesta setmana a l'únic punt de vacunació que hi ha, el casal municipal de l'Hort de Cruells de Roquetes. La xifra serà similar la setmana vinent i s'espera ampliar els punts de vacunació a les quatre comarques. Pensem que amb la bona disponibilitat que tenim aquesta setmana i les properes, si res ho impedeix, a poder acabar de vacunar tots els professionals sanitaris de l'àmbit públic i privat de la regió sanitària. La vacuna AstraZeneca, que només es pot administrar a persones d'entre 18 i 55 anys, conviu amb la Moderna i la Pfizer. Fins al moment, gairebé totes les residències de gent gran, centres de persones amb discapacitat i de salut mental del territori han rebut les dues dosis de vacuna, a excepció de la residència de la Santa Creu i Teresianes, que es va posposar la vacunació per brots. També ens permetran anar avançant en aquest objectiu de poder tenir immunitzada la major part de la nostra població en els propers mesos. Els professionals de salut i sociosanitaris rebran un SMS per vacunar-se i a partir del divendres podran sol·licitar-ho amb cita prèvia. Salut ha reservat 200 vacunes per als Mossos d'Esquadra que administraran aquesta setmana un equip de vacunació mòbil.